I recordeu que podreu seguir tots els detalls de la jornada electoral en aquesta casa i IB3, tant en ràdio, televisió, web i xarxes socials. De bon matí ja farem un seguiment exhaustiu a la ràdio, ja a les 11:30 arribarà el primer avanç informatiu aquí a la televisió, una informació que ampliarem a l'informatiu del migdia a partir de les 2. I a partir de les 7 de l'hora baixa us oferirem un programa especial a la televisió que s'allargarà fins ben entrada la nit amb connexions a 30 punts informatius de les Illes i Madrid.